i comprensió que han tingut amb nosaltres aquest curs. Però sobretot volem agrair a aquells professors que ens han ajudat en moments difícils, que ens han tractat com a persones i no sols com a esponges que xuclen coneixements. Per a això, un agraïment especial. Cal fer una menció especial al Ens porta, com no, a comentar breument els resultats de les últimes eleccions. Sí, aquests canvis s'estan produint o que esperem que es produïsquen hauran d'afectar positivament a la nostra cultura. És el futur d'un país, no s'ha... Col·laboració i implicació. Gràcies a cada un de ser responsables, sinó d'Armanda, molt capaç i molt valuosa. No ho oblideu. Creieu en vosaltres i en les vostres possibilitats. Us sorgiran nous reptes, però amb il·lusió, alegria i generositat, en definitiva, amb passió, constància i entusiasme. Mensajes que me han ayudado mucho, me han dado mucha fuerza. Y simplemente deciros que os deseo lo mejor, que se os cumplan vuestros sueños y eso a todos. Sois una gente estupenda, en fin, sois unos alumnos estupendos y muy buena gente y os
gestes grans i audaces han de tenir lloc en secret i en silenci, perquè si no defallixen en intimitat i en tranquil·litat. Al llarg del batxillerat, però també pel que han après com a persones, crítiques amb les injustícies, intolerants davant del masclisme i la violència, solidàries amb la defensa de la llibertat i els drets humans. L'ensenyament deixes el ferrer i guàrdia i inicies una nova etapa. Per a nosaltres, i de segur que per a la resta d'alumnes que han tingut la sort de tenir-te com a professora, ha estat un plaer compartir la classe, perquè transmet molt més que coneixement. Volem donar-te les gràcies per guiar-nos en aquest viatge i descobrir-nos el què ni el quan, sinó el com s'escaient de les paraules en el moment precís. Ja fa 2 anyets que ens bastés on era comunitat de empresa. Ja t'hi dono. Us estime molt. I gràcies a Miquelet per ajudar-me a fer Va de retro. M'emprenya molt que tu mateix m'hem criat. A tu t'han dit preciós, a mi m'han dit tu calla, va com va. I jo no vull callar mentre tu tens la tralla. Va com va, va com va. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia, una poca de gracia para tu panita y Just before you draw your terminal breath. What's things happen at sea, you know? Always look on the right side of that. I mean, what have you got to lose? You come from nothing, you're going back to nothing. What have you lost? Nothing. Thank you.